Diferents entitats LGTB i de lluita contra la SIDA han presentat davant la Fiscalia Provincial de Barcelona, a la que pertany la Fiscalia de Delictes d'Odi i Discriminació, una denúncia contra el Sindicat de Policies de Catalunya. Com ja vàrem informar a IDEM-TV, el Sindicat de Policies de Catalunya va emetre un comunicat en el que feia referència a l'estat serològic de Juan Andrés Benítez, la mort del qual no ha estat encara aclarida, tot i haver nou agents dels Mossos imputats. Aquesta és la raó de la denúncia presentada. Les 10 entitats denunciants són la Coordinadora LGTB de Catalunya, Gais Positius, Comitè Primer de Desembre, Projecte dels Noms Hispanocida, Front d'Alliberament Gai de Catalunya, Col·lectiu Gai de Barcelona, Casal Lambda, Associació de Transsexuals de Catalunya ATC Libertat, Famílies Lesbianes i Gais i Fundació Enllaç. Nosaltres creiem que s'han comès diferents delictes de revelació d'informació de secrets oficials, d'informació personal, que fa referència a la persona, i d'accions judicials. Per tant, nosaltres el que volem és que es faci justícia, que no es vulnerin més drets, i a partir d'aquí les entitats LGTB de lluita contra la SIDA hem presentat aquesta denúncia perquè volem que no es torni mai més a vulnerar els drets de les persones. Juan Andrés Benítez va morir després de ser reduït pels Mossos d'Esquadra en unes circumstàncies poc clares, tot i que diferents vídeos i diversos testimonis evidencien les agressions que va patir per part d'alguns agents. A la causa per la mort de Juan Andrés s'afegeix ara aquesta denúncia arran del comunicat emès pel SPC, que a més donava informació errònia sobre els tractaments retrovirals. Hi havia una incorrecció, perquè es deia que aquest tractament es havia de portar a terme durant un any, la qual cosa és incorrecta i tendenciosa, perquè la profilaxi post-exposició dura 28 dies i no un any. Segons recull la denúncia, es desvelen dades personals que no poden difondre's i que es van aprofitar per donar suport als agents implicats i contra la víctima, tot suggerint també el seu estat serològic. La revelació era absolutament gratuïta i no guardava cap relació precisament ni amb els fets ni amb la persona en qüestió respecte de la possible acció que s'hagués pogut desenvolupar. Per tant, no tenia cap sentit que s'hagués revelat un secret d'aquest tipus per part de cap cos policial i tampoc per part d'un sindicat de policia.